Avui cuinem arròs a la cassola amb llagosta. Trobareu la llista de tots els ingredients a la descripció del vídeo i al nostre blog. Ho preparem tot abans de començar. La llagosta, la sépia neta i tallada daus, la melsa també la guardem. En aquesta recepta fem servir l'arròs de pals. Oli d'oliva verge, un bon fumet de peix. També necessitem passatge. Us expliquem com preparar-lo. Amb julivert, all i oli farem una salsa. També ratllarem 2 tomàquets. També necessitem la polpa d'una anyora i una mica de vi ranci. I per al fumet, peix de roca o espines. Una ceba, un porro, un tomàquet, 3 o 4 grans d'all i julivert. Comencem preparant el passatge, que és el que ens portarà més estona. Piquem les cebes i les sofregim a foc molt suau. De fet, el passatge no és res més que ceba caramelitzada amb una mica de tomàquet. I a la comarca de l'Alt Empordà li diuen passatge. Si veiem que el sofregit ens queda massa sec, podem afegir una mica de vi ranci. I continuem la cocció fins que ens quedi ben caramelitzada. Ens agafarà un color ben fosc. Trigarà ben bé una hora. Quan la ceba estigui feta, afegim una mica de tomàquet, no massa. Ho deixem coure uns minuts més i ja tenim el passatge llest. Si no disposeu de temps, el podeu comprar preparat, ara n'hi ha de bons. Mentre anem confitant la ceba, podem preparar el fumet. Posem oli en una olla i en fred hi posem el peix i les verdures tallades. Engeguem el foc i ho deixem coure uns minuts. Quan veiem que el peix comença a aferrar-se en el cul de l'olla, hi afegim aigua mineral o filtrada. Mentre es fa el fumet, aprofitem per posar-hi l'anyora. Així s'estovarà la polpa i serà més fàcil retirar-la. També hi posem una mica de julivert i deixem bullir el fumet mitja hora. Apaguem el foc i el deixem reposar mitja hora més. Ara preparem la salsa d'all i julivert. Al vas de la batedora posem el julivert, sal, all, una mica d'oli, no massa. Ha de quedar una textura més aviat espessa. També ratllem el tomàquet i el reservem. Ja ho tenim tot a punt, ara ja podem anar per l'arròs. Posem oli en una paella o cassola i mentre l'escalfem tallem la llagosta. Separem la cua, la tallem a rodelles una mica gruixudes i el cap el tallem per la meitat. La posem a la cassola i la marquem. I un cop rossejada, la retirem i reservem. A la mateixa cassola, que ja té el gust de la llagosta, hi posem la sépia sense la melsa. Tapem i l'enrossim a foc suau. Com que aquesta sépia és d'una bona mida, hem afegit una mica de brou perquè s'acabés de coure bé. A continuació, afegim el tomàquet ratllat, la melsa, el passatge i la polpa de l'anyora. Ho remenem bé, afegim la picada de l'all i julivert i ho acabem de rossejar bé. Salem i quan veiem que ja se'ns comença a agafar en el fons de la cassola ja hi podem afegir l'arròs. El remenem bé perquè se'ns impregni bé amb tot el sofregit. En cas de que el volguéssim preparar amb antelació, en aquest punt pararíem. Afegim el fumet molt calent. Per 600 grams d'arròs necessitem 2 litres i mig de fumet i si el volem molt caldós, una mica més. Salem i en el nostre cas la deixarem coure 15 minuts més 3 minuts de repòs. Quan l'arròs faci 12 minuts que cou, incorporem la llagosta. I quan hagin passat els 15 minuts, parem el foc, tapem la cassola, la deixem reposar 3 minuts i la servim. Aquesta és una recepta de l'Alt Empordà. La subscripció al nostre canal és gratuïta. Si ho feu, a part d'ajudar-nos a que el nostre canal creixi, rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.